No, no. Que de pequeña iba a ver con Ciano Pico. Un taller. Sí, ja, no, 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 no. No, no, perquè seria una cosa com així d'esquerrer. És la, aquesta cosa de dir, que llavors ens despega el Pirineu a la ciutat. No, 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 ja estem gairebé arribant aquí, ara hem fet, estem al carrer Amílcar i ja arribem ja. Però en canvi, la borda n'hi ha treu el pis, sense...